Des de l'Observatori del Deute en la Globalització et donem la benvinguda al nou espai web de l'ODG. Un espai web trilingüe, on amb un cop d'ull podràs veure quines temàtiques treballem, seleccionar-ne el contingut, consultar les últimes notícies, les últimes piulades i veure el més destacat del nostre treball. El nou web permet consultar el seu contingut de forma ràpida i intuïtiva. Descarrega-la amb un sol clic, comparteix-lo a les xarxes socials i, si vols, canvia l'idioma. També pots informar-te dels esdeveniments programats, per temàtica i categoria, i vincular-los al teu Google Calendar. I el més nou ho trobaràs a l'Espai Arxiu, mapes interactius, vídeos i gràfics dinàmics. Confiem que el nou format web t'animi a comentar i compartir el nostre treball a través de Twitter i Facebook i a subscriure't al butlletí mensual. També pots fer-te sòcia i així ajudar-nos a seguir mantenint la nostra independència. Aquesta aposta per un espai més dinàmic i més interactiu busca, en definitiva, reforçar l'objectiu general de l'ODG, generar un canvi estructural en les relacions globals d'intercanvi desigual, d'acaparament i despossessió, a través d'una comunicació més visual, intuïtiva i directa.